Bon dia, soy Pol Garcia. Bon dia, Melchor de Reverter, som de l'equip dins els teams. Nou quilos. Ara medirem 3 metros. Ui, a veure. Aquí. I aquí agafa. A veure. Prova això. Fia't en terra. Vale. Ara aixeca't, agarra la càmera. Vale. Vale. Los 30 centímetros. Hòstia, sí. Exacte. Primer la pilota, Fica la pilota al puesto. Ara, recorda-te'n de clean, baixes i arranques, Estàs? 4, 3, 2, 1, va! Més amunt. Ahí. Bé. Ara baixa. Te queda un minut. Lo que t'he dit, 5-6. Trenta segons. 2 més, va. El Pol, va. Un més. Vamos. Queden 17 segons. Està bé, va. Canvi. Puta!
Vale, va. 50 segons. segons. Bueno. Ah, no, collons. 30 segons. Ara sí que queden 20 segons, va. Una més, va. Oh, 8 segons. va, 8, 7. vamos. Va. Oh, animada, tío. Vamos, va. Un minuteo. Es que arribas a la línea. Los 30 centímetros de estos casquen, ¿eh? No, per això, és que tirem busca de davant. Abans de que toquin en terra. Perfecte. 30 segons. Puta! Eh. 14, si vol. Va? Sí. Queda 1 minut 15. Vale, va, amunt. Vale, està bé. $35 segons. Oh. Com a mínim una més, eh? Ui. Set segons, el que tu veigues. Pensa que me'n queden 2 encara. 10. Oh. Vale.
Amunt. Ahí. Pero el elemento cansa carregar condicional, ¿no? Amunt. Ahí. Encima en cames. Fixa't els braços i en cames. Pum! Aquí treballen les cames. Va. Un minut. Vámonos. Ahí, perfecte. Ahí. Doncs si encara quan arribem les manxes, intentem carregar el mínim possible els hombros. Per quedar. 30, va, amunt. 2 més. Va. Va, que el tens. Lo tens. Perfecte. Va, una més, va. Va, doncs va, fixem-la, que queda una. Tinc un temps. Ja. Quan? Queda 1 minut 10. Amunt, canalla. 1 minut. Va. 40 segons. Vale. A veure. 20 segons. Quan? 20. Aún. Buena. 10 segons te queden. Me queden. Puta. Va. Oh, que llarg se va això. Un. Tira més, vol una miqueta més. Descansa si cal. Vamos, un minut. Ja no 45.
48, 47, 46, 45. Trenta. A 2 més. Vámonos. Ayúdame. Vamos, va. ¿A qué última serie, tío, va? A muerte, a reventarte. Aixem. Una altra més, sense parar. Tira amunt. Queden 8 segons, va. Vale, llança't ja avall. Perfecte, va. Punta. Vale, Laura, va. Vamos. Puta. Uah. Vale. Un minut te queda. Vamos. 50 segons. Uah. 40 segons. Vamos. Fica't, va. Val. Vale, va. 30 segons exactes. Has de fer 2 més, 23 segons. 15 segons. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.